És a punt de començar el curs i organitzacions socials aprofiten per assenyalar que nens i nenes en situació de pobresa a Catalunya no tenen beca menjador. Per a aquests infants, en molts casos, és l'únic àpat complet i saludable que fan al dia. Asseguren que no hi ha dades estadístiques. Les xifres no quadren, segons l'ONG Educo. El 32,5% dels infants catalans estan en risc de pobresa i exclusió i, en canvi, només el 15% reben una beca menjador, menys de la meitat. Els consta que hi ha famílies que compleixen els requisits, tenen molts pocs ingressos i, en canvi, no tenen beca per als seus fills, en part per la dificultat de fer el tràmit. I un altre gran grup de famílies tampoc en tenen perquè sobrepassen el topall, a vegades de només 50 euros. A Catalunya hi ha 440.000 infants en risc de pobresa i exclusió, un 32,5%. Però les beques menjador només arriben al 15,5% de l'alumnat. Per tant, una vegada més, les xifres no surten. Hi ha infants que, tot i necessitant aquesta beca menjador per tenir aquest àpat saludable al dia, no hi tenen accés. Segons Educo, la problemàtica s'amplifica a secundària, ja que dades recollides per aquesta organització apunten només al 13,9% dels centres d'ESO que ofereixen servei de menjador. L'entitat alerta que una de cada quatre famílies té dificultats per garantir un àpat nutritiu i complet per als seus fills. D'altra banda, des d'Educo han denunciat que Catalunya té el servei de menjador més car de tot l'Estat. L'àpat diari costa 7,25 euros a les escoles públiques catalanes i ha reiterat que Educo treballa per aconseguir que aquest servei de menjador sigui universal i gratuït per a tots els infants a Catalunya. El menjador escolar, que Educo sap que és un recurs per garantir un àpat saludable al dia per tots els infants, costa 7,25 euros cada dia. És el menjador escolar més car de tot l'Estat. L'import del menjador escolar pot arribar a suposar entre el 13 i el 19% dels ingressos de les famílies més vulnerables. Per tant, sabem que en molts casos aquesta alimentació saludable es veurà compromesa. Així, l'entitat ha reclamat que el nou executiu català incrementi la partida destinada a les beques menjador i que aquestes cobreixin el 100% de l'import en tots els casos.